escoltar la cançó a la ràdio i vam dir això s'ha d'escoltar a un escenari en directe. I bé, per totes, perquè es deixarà la pell amb tot el que veureu. Fort aplaudiment, avui debutant als 40 Primavera Pop, Diana Moore! Crear això ha sigut fruit d'una flipada general i col·lectiva que s'ha anat retroalimentant. No tinc més cors, els he anat donant. No... La rapsòdia del teu cos al pit. Vas al meu ventre.